arribat el moment de crear el llistat de fonts documentals. Per fer-ho, cal que al llarg de tot el treball anem registrant totes les fonts documentals que consultem. I això, com ho fem? Doncs molt senzill. Anem a referències i administrar fonts. Aquí anem introduint una a una totes les fonts consultades. Cal tenir en compte que cada tipus de font es registra d'una manera diferent. Es poden consultar llibres, fer entrevistes, pel·lícules o pàgines web, entre d'altres. Depenent del tipus de font, cal que triem i omplim unes característiques o unes altres. Us ensenyarem com enregistrar un llibre i una pàgina web. Per exemple, nosaltres hem consultat un llibre de l'autor Javier Pérez que es diu El lince ibérico. Aquest llibre va estar escrit l'any 2006 a la ciutat de Madrid i és de l'editorial Lynch Edicions. Acceptem. També hem consultat una notícia en una pàgina web. Escollim l'opció Pàgina web i veureu que ens demanen unes característiques diferents. Aquí tenim la pàgina web que hem consultat. Aquesta notícia l'ha escrit Antonio Madridejos, a Barcelona. I ens demana també el nom del lloc web, que és el que veieu que apareix a dalt de la pestanya, el salvavides del linx ibèric. Cal que aquest nom l'escrivim 2 vegades. Aquesta notícia va estar escrita el dimarts 17 de març de 2015. Març 17. I també cal que anotem l'any, el mes i el dia en el que vam fer la consulta. El 2016, el març, dia 17. També ens demana la direcció de la pàgina web. Acceptem. I tanquem aquesta finestra. Com veieu, existeixen diferents normatives de cita de fonts bibliogràfiques. Nosaltres escollirem la que ens apareix per defecte. Una vegada hem introduït tots els llibres, pàgines web, etc., cal que anem a referències, bibliografia i escollim una de les opcions que es despleguen. D'aquesta manera tindrem tota la bibliografia consultada escrita. Si voleu, podeu esborrar bibliografia perquè ja tenim el títol de fonts documentals.